L'Ajuntament de Manlleu ha presentat les dades i la diagnosi educativa dels últims anys a la ciutat. Aquestes dades demostren una evolució positiva del pla estratègic que es va crear en el seu moment des de la Regidoria d'Educació. Aquest diagnòstic s'ha fet gràcies a la feina del PEC, el Projecte Educatiu de Ciutat, una iniciativa amb participació i treball conjunt fet entre el consistori, les entitats i la ciutadania. És un procés d'actualització d'aquest projecte que ja va començar fa uns anys, que hem fet diferents fòrums i que ara ens tocava aquesta actualització. I com presentarem aquesta actualització? Doncs, per una banda, el que farem és una diagnosi socioeducativa de dades sobre l'educació a la nostra ciutat i us farem un resum d'aquestes dades principals que s'han anat treballant aquests últims mesos. I per altra banda, presentarem un procés participatiu per recollir la visió doncs, ciutadana de cara a aquesta renovació del projecte educatiu de ciutat que ha de culminar amb el següent fòrum del PEC que serà el mes de novembre, el 19 de novembre, que farem el fòrum del PEC precisament doncs, per culminar tot aquest procés participatiu que hem tingut amb la diagnosi i doncs, rellançar aquest projecte educatiu de ciutat. El PEC de Manlleu busca incidir no només en l'àmbit escolar, sinó dotant a totes les activitats extraescolars i els estudis postobligatoris de contingut educatiu, valorant-los com espais de creixement, d'educació i de creació de valors. Això doncs, des del 2017, entre el grup impulsor i el suport de l'Ajuntament, s'han desenvolupat doncs molts projectes a partir de 17 línies de treball que es van definir en el primer fòrum que vam fer i que estan organitzades en aquests quatre àmbits. L'àmbit escolar, l'àmbit del fora escola, on hem fet tots els projectes d'extraescolars, d'activitats d'estiu, la formació de persones adultes i l'àmbit que li diem la ciutat educa, que tracta doncs, sobretot més temes de convivència. El PEC ha ajudat a l'Ajuntament a establir un diagnòstic molt clar de com funciona l'ensenyament a la ciutat i quines són les principals desigualtats i com es manifesten. Aquestes dades serveixen per poder incidir directament allà on sigui necessari per reduir aquestes desigualtats. Aquí ens interessava ressaltar algunes dades clau entorn a l'educació de Manlleu. Llavors, a títol una mica com d'introducció, aquests indicadors clau ens han de servir per després també poder enfocar o planificar a nivell de polítiques educatives i d'accions que volem tirar endavant, doncs poder tenir una base sòlida, és a dir, que a partir de la realitat, del coneixement de la realitat educativa de Manlleu, es pugui planificar també quines estratègies i quines línies i quins reptes volem tirar endavant. Sempre és important, quan planifiquem, tenir una base sòlida, un coneixement de la realitat que ens permeti d'alguna manera apropar-nos-hi, tenir aquesta fotografia per poder saber a què hem de donar resposta. Des del grup impulsor i motor del PEC han obert una enquesta per aprofundir encara més en aquest pla per millorar l'educació de Manlleu. Aquesta enquesta és una enquesta, com dèiem, anònima i a més molt curta, uns 5 minuts, per tant tothom que vulgui podrà recollir de forma molt ràpida i en la qual plantegem, doncs, això que us comentava, tres grans temes dintre d'un llistat bastant ampli, igualment la gent té opcions per plantejar-ne d'altres, doncs que considerin que són importants, que considerin, si saben quina pot ser alguna de les solucions possibles, doncs que la plantegin, i també una mica en la línia del que comentava abans la Núria, doncs també esperonar-los a formar part d'aquesta solució, no? d'implicar-se si volen, d'intentar plantejar-se què poden fer ells per resoldre doncs, aquest repte no? i per sumar-s'hi. Aquest projecte educatiu de ciutat ha ajudat a fer l'educació més equitativa i plural, assequible a tothom i justa. El 19 de novembre es farà un fòrum educatiu de ciutat que definirà cap on va el PEC en els propers 5 anys. Per poder seguir treballant, el que deia la Mercè al principi. L'Assemblea de Capgirem Vic ha decidit aquesta setmana que el grup municipal tornarà a concórrer a les eleccions. Els seus representants havien posat en dubte aquesta decisió per una reducció important de persones participants a l'Assemblea. Però un cop passada la pandèmia, el quòrum s'ha recuperat i Capgirem ha assegurat que tornarà a participar a les eleccions municipals. Dissabte passat reunits amb Assemblea Oberta,
vam acordar tornar-nos a presentar a les properes eleccions municipals del maig de l'any vinent, i amb la voluntat de treballar en una futura candidatura que encara no hem decidit amb quin nom i en quin format la presentarem, però ens hem emplaçat a treballar en les properes setmanes i els propers mesos en teixir aquesta candidatura, que la nostra prioritat és que vagi paral·lel en dos eixos, una acompanyada amb el moviment popular de base i les lluites socials de carrer, i l'altra l'acompanyament a la lluita institucional que encara ens queda per fer d'aquí fins al maig, i la futura feina que ens pot sorgir a partir de les properes eleccions de l'any vinent. Ara, Capgirem obrirà assemblees a diferents punts de la ciutat per decidir quin és el projecte, com es fa efectiu, sota quin nom es presenten i com desenvolupen els propers mesos abans de la campanya. Som conscients que venim d'una situació que cap col·lectiu i cap grup o entitat pues, li ha anat bé, d'una pandèmia i d'una desmobilització política important, però el passat dissabte vam sortir contents de la resposta que va tenir la gent en voler treballar per teixir aquest projecte comú de cara a un futur, i ens hem emplaçat en seguir-ho fent així en els propers mesos, i amb ganes de que surti un bon teixit col·lectiu i una bona candidatura en el futur. De cara a principis d'any, Capgirem obrirà les llistes i començarà a planificar les votacions per escollir l'ordre dels candidats a la llista. Sant Martí Sescors ha celebrat aquest cap de setmana la cinquena edició del cicle de música barroca, un cicle de tres concerts que s'inclou en el marc del Collsacabra Creix i que compta amb preus populars per fer arribar la música barroca a tots els públics. No, és un cicle que vam començar això, doncs fa sis anys, el que passa que vam tenir l'any aquest de la pandèmia que no vam poder-lo fer, però bueno, neix amb la voluntat, amb dos tipus, diguem, amb dos objectius. Un és donar a conèixer la música barroca, que és una música que sembla que últimament doncs, costa de sentir, com a mínim per aquí la comarca o per aquí els voltants, i per l'altre també posar en valor el patrimoni cultural de Sant Martí, en aquest cas l'església romànica del segle XII. Tot això intentem fer-ho també amb uns preus, diguem-ne, molt populars i assequibles. El divendres al vespre, l'església de Sant Martí va acollir el concert de Windu, un quartet de flautes de bec que va atrapar el públic des del primer moment, amb una posada en escena molt original. Aquest quartet de flautes ja va venir, em sembla que el segon any, i bé, són un quartet de Barcelona que ens ofereixen un recorregut per diferents diguem-ne èpoques del barroc, perquè el barroc es divideix en diferents èpoques, i bé, són uns virtuosos que la veritat és que val molt la pena sentir-los. Dissabte va ser el torn de Des de les Tripes, i diumenge el duo format per Ariadna Alcaide i Adolf Osta, que presentaven un concert titulat Bach versus Anonymous, que contraposava la música culta amb la música tradicional de l'època del barroc. Dissabte hi haurà Des de les Tripes, que és un trio que també ha vingut algun any amb diferents formats, però està liderat per la Cati Reus, que és una violinista top, diguem-ne, de reconegut prestigi, i que sempre ens ha anat fent la confiança de venir. La peculiaritat d'aquest grup és que toquen amb cordes de tripa, que són les originals del barroc, i per tant el so i la textura sonora és molt autèntica. I després el diumenge tenim potser el concert que és una mica més diferent, que l'Adolf Osta, i aquests fan com una combinació entre, sí, els punts de trobada entre la música popular del barroc i la música culta. Sempre intentem que hi hagi un dels tres concerts que sigui un punt diferent, sigui escenogràficament o sigui musicalment. Tots els concerts han tingut molt èxit i una molt bona acollida entre el públic, en un any en què es recuperava l'aforament de les 100 persones. La sonoritat i l'acústica de l'església la converteixen en un escenari ideal perquè aquest cicle de música barroca torni cada any.
El Departament d'Acció Climàtica garantirà cobertura legal als caçadors durant les batudes del senglar i es multarà els que entorpeixin l'activitat amb multes de fins a 1.000 euros. És el resultat del 13è Simposi Internacional sobre el senglar celebrat a Ceba. Comunicació sigui molt fàcil i es pugui fer just abans, si cal, al moment de la batuda i ho puguis fer amb el mòbil i sigui una cosa molt àgil i molt ràpida. I, per altra banda, que sigui una eina més de protecció dels caçadors. És a dir, en el moment que uns caçadors que compleixen tota la normativa vigent de seguretat del que calgui, que hagin notificat i que hi hagi algú que vagi a molestar, a interrompre de manera voluntària aquesta batuda, nosaltres els donem la cobertura legal per poder sancionar aquestes persones que vagin en contra dels caçadors. Aquesta és la diferència i aquest és el on busquem aquest pacte. Es calcula que uns 200.000 porcs senglars campen per tot Catalunya i que s'han convertit en una plaga a erradicar, i més amb la desaparició del seu depredador natural, el llop. L'últim any, la caça va acabar amb 67.000 exemplars. Per aquest motiu, el departament està disposat a trobar una solució a l'aturada dels caçadors i arribar a un acord que beneficiï a les dues parts. Soc optimista, crec que tenim el mateix objectiu els caçadors i la Generalitat, que és poder sortir a caçar, poder controlar aquesta espècie, i per tant hem fet importants acostaments i espero que en breu puguem arribar a un acord. Durant el simposi, aquests dies es presentaran diverses experiències innovadores com l'ús de drons, tant per identificar els animals com per donar suport a la gestió dels grups. Part important de presentacions, i també veurem a les sortides tècniques, són les aplicacions de l'ús de drons que es fan servir doncs, tant per identificar els llocs on són els animals, per comptar-los, com també doncs, per donar suport a la gestió. Un altre dels temes centrals del simposi serà la pesta porcina. Catalunya està lliure de pesta porcina africana i confiem que amb els protocols que també ha preparat doncs, a Sanitat Animal siguem capaços d'evitar que arribi, però és una mica una loteria. Toca qui toca, li va tocar Bèlgica. Ara el que preocupa, on tenim la mirada posada, perquè està molt proper, és el focus que hi ha al nord d'Itàlia, a la regió del Piemont i també en algun cas que hi ha hagut a Roma. Això és el més proper. Però no ens hem de baixar la guàrdia, perquè la pesta porcina pot arribar doncs, amb un embotit de porcí, vull dir, amb unes botes d'algú que s'ha anat a la muntanya i ha visitat una zona infectada i no se'ls ha netejat. Científics i tècnics experts en gestió de senglar i altres espècies es reuniran fins divendres a Ceba. Aquest simposi està organitzat per la Universitat de Barcelona i la consultora Minoartia, amb el patrocini de la Diputació de Barcelona i la Generalitat.